Vull felicitar-vos en este quart aniversari d'una publicació independent, una publicació que sent els colors de la Comunitat Valenciana, que treballa per la Comunitat Valenciana. La veritat és que en aquests moments és molt difícil treballar i actuar en responsabilitat en els mitjans de comunicació, però vosaltres ho feu cada dia i això és un motiu d'alegria per a tota la comunitat i d'esperança. Sense mitjans de comunicació no hi ha democràcia, sense periodistes no hi ha democràcia. És fonamental que tinguem mitjans propis, mitjans de comunicació que a la fi entenguen el que és aquesta comunitat, aquesta societat plural, diversa, però que vol caminar junta per tindre allò que se mereix. Un progrés sostenible, un progrés inclusiu, una capacitat de tindre el nostre lloc al món. Enhorabona, moltes gràcies pel vostre treball i endavant. La meva més sincera felicitació al diari digital València Extra per aquesta celebració del quart aniversari. La premsa és un dels pilars fonamentals de la democràcia. No hi ha democràcia si no hi ha una premsa forta. Per això, els grans mitjans, els xicotets mitjans, tots són necessaris. I per això vull destacar el paper dels mitjans de proximitat, els mitjans que estan en els pobles, les comarques, i són els que, al final, acosten les institucions a la gent. El meu agraïment a València Extra i a la seva aportació, el seu esforç en aquests 4 anys i molt especialment durant la crisi que ens ha colpejat i en la qual els mitjans de comunicació han tingut un efecte i una funció importantíssima, perquè la informació, com a servei públic, com a dret constitucional, està sent més necessària que mai. Enhorabona i llarga vida a València Extra. Suposo que resulta molt recurrent dir que un mitjà de comunicació és especialment important per a nosaltres per a poder fer arribar a tota la ciutadania les coses que fem i que per tant és garantia de democràcia, però ho és també perquè és un mitjà de control del que fem la gent des de la política. Per tant, sempre és una alegria que el mitjà de comunicació pugui contactar amb nosaltres, pugui comunicar amb nosaltres i és un plaer saber que compliu 4 anys fent una tasca importantíssima d'informació i de comunicació per molts anys més i que tots puguem celebrar en una abraçada. Vull felicitar a València Extra en el seu quart aniversari. Han sigut molts anys col·laborant i la veritat és que reconèixer el vostre treball plural i d'informació que feu i res, simplement donar-nos molts ànims per a que continueu la vostra tasca. 4 años de un medio de comunicación web es un éxito. El mundo de la comunicación cada vez es más difícil, pero también cada vez es más necesario. Por lo tanto, quiero daros la enhorabuena a todos los trabajadores y trabajadoras de Valencia Extra por todo vuestro trabajo, animaros a que continuéis. No son tiempos fàcils, però són tiempos donde el periodismo tiene más importancia que nunca. Vull felicitar per estos 4 anys de projecte a tota la gent que forma part de l'equip de València Extra, a totes i tots vosaltres, els que heu estat fent possible que hi havia una manera de fer professional, rigorosa, en el món del periodisme valencià, que donara resposta a les necessitats d'informació, de proximitat, de cada vegada informacions més directes i sobretot també que hàgiu sigut capaços de demostrar que també és possible fer-ho en la nostra llengua. Per això us vull donar les gràcies i evidentment estar a la vostra disposició per qualsevol pregunta, com feu sempre, o per anar responent qualsevol dels vostres dubtes per a que pugueu informar als vostres lectors y lectores. Con motivo del 4º aniversario de Valencia Extra, quiero trasladar mi felicitación a este medio de comunicación, que además durante esta pandemia quiero destacar el enorme trabajo que ha llevado a cabo para trasladar la información a todos sus lectores. No ha faltado a ninguna de las citas para poder informar. Por ello, pues quiero también felicitarles por ese enorme trabajo desarrollado durante todo este tiempo. Fa 4 anys vaig assistir a l'acte de presentació de València Extra. Vaig pensar que omplia un buit, el buit de la premsa de proximitat, la premsa nostra, la premsa en valencià, mirant els temes amb el rigor que toca. I malgrat el greu moment que està passant la premsa en general, crec que se n'ha fet un bon lloc, un bon nicho de mercat i a més molt ben fet. Jo crec que ahí n'hi ha una demanda, hi ha una apreciació de la manera de treballar i jo li auguro molts anys, molt de temps de vida a València Extra. Crec que ha complit perfectament allò que volíem aquells que en aquell acte buscàvem aquest tipus de resposta periodística.
Enhorabuena a Valencia Extra por su 4º aniversario. En los tiempos en los que estamos es más imprescindible que nunca tener un medio de comunicación con información veraz, fiable, que uno pueda tener confianza en él. Además, el tipo de información comarcal, cercana, donde el ciudadano puede consultar aquello que es próximo, que le resulta cercano, es muy importante. Así que creo que se está haciendo una labor estupenda. Enhorabuena por estos 4 años y mucho ánimo y adelante. Bon dia, amics i amigues. 1 any, 2 anys, 3 anys, 4 anys de València Extra. De lo local a lo general, del particularisme al global. Un mitjà de comunicació audiovisual, escrit, molt visual, molt atractiu i en estos temps té molt de mèrit. 4 anys són molts anys. Jo ara bufaré aquestes veletes horroroses que vos ha pintat, però desitjant que l'any que ve hi hagi una 5a. Hola i felicitats! Ens alegrem de poder celebrar el vostre 4 aniversari. Els mitjans digitals i plurals són més necessaris que mai i, sobretot, si són de proximitat, com vosaltres, perquè a banda d'informar-vos, ens acosteu a la nostra realitat del nostre dia a dia. Estimats amics i amigues de València Extra, moltes felicitats en este aniversari que compliu, que espero que siga un aniversari de molts més que veurem en els pròxims anys, perquè sou un mitjà de comunicació proper que ens aporta informació de proximitat als valencians i les valencianes i informació d'interès, sobretot per a les nostres vides, per al nostre dia a dia. Així que esperem que puguem gaudir de la vostra presència en les xarxes, en els mitjans de comunicació, com a mitjà de comunicació en els pròxims anys. Moltes gràcies i moltes felicitats. Vull aprofitar aquesta oportunitat per a desitjar a València Extra molts èxits, l'enhorabona en el 4 aniversari. No és fàcil en aquests moments obrir un mitjà de comunicació, a més un mitjà de comunicació en informació autonòmica, feta des del carrer, feta per internet, en les noves tecnologies. Per això jo crec que tots els demòcrates tenim que estar molt contents de que un nou mitjà de comunicació complisca 4 anys. Així que llarga vida a València Extra i sabeu que podeu comptar en la meva estima personal i en la meva participació. La llibertat de premsa i la llibertat d'expressió són fonamentals per a una democràcia. Així que endavant, enhorabona y molta sort. Valencia Extra son ya 4 años sirviendo a los valencianos en algo que es absolutamente esencial: informar con calidad, con objetividad y llevando a cabo ese servicio público sin el que no habría democracia. Así que yo deseo que esos 4 años se multipliquen y que sean muchísimos más. Felicidades.